Les noves tecnologies han vingut per quedar-se i en medicina serà un dels camps que jo penso que tindran molta aplicació. El món de l'internet de les coses, els wearables, jo crec que canviaran de manera profunda la relació metge-pacient. Inclús serà un nou paradigma. Fins ara, els pacients trucaven als metges. Amb tot aquest univers d'aparells connectats que monitoritzen processos de salut, això pot canviar, i jo crec que canviarà. Serà el metge que trucarà al pacient. Tindrà tota una sèrie d'informacions, tindrà tota una sèrie de dades que li permetran anticipar-se i respondre a aquestes necessitats. Jo crec que Healthio pot ser un lloc on podem posar sobre la taula aquests avanços, aquestes necessitats, i comunicar-nos a tots els que ens interessa per poder compartir aquesta experiència que promet ser molt encoratjadora. Ens veiem a Healthio.